A Eivissa cerquen una dona de 37 anys que ha desaparegut. El seu nom és Sònia Bennassa Escandill i va ser vista per darrera vegada ahir a la tarda als carrers de Vila. La seva família n'ha denunciat la desaparició a la Guàrdia Civil, que ha activat un dispositiu de recerca al municipi de Sant Josep, concretament a les zones costaneres de Sa Pedrera i de Platges de Comte. Al moment de la desaparició, Sònia Bennassa vestia uns pantalons curts amb flors i una camiseta negra de tirants.